i benvinguts i benvingudes. La idea d'aquest debat, una mica com que heu comentat abans, és que s'ha constituït un Consell Assessor ampli, bastant representatiu, intentem que sigui, i la idea una mica era també aprofitar aquest debat, aquest moment, per dir, on estem? És a dir, el diari, fins i tot el diari, recull els reptes educatius actuals a Catalunya, i el món global també va ser molt interrelacionat, i per tant aquest debat una mica la idea és que aquest debat tindrem temps d'exposar posicions diferents i també de fer un debat tots plegats, però tenim un temps màxim, hem dit una hora, perquè al final la idea també volem que el diari expressés una mica en aquest acte el que és. És un espai de debat, de trobada, d'intercanvi d'opinions, però també és una plaça pública, com deia Josep Carles Rius, d'exposició d'experiències. I també volíem, i hem fet seleccionar una experiència que la coneixereu la majoria de vosaltres, que és l'experiència pedagògica de cine en curs, que ja fa molts anys que porta el rodatge, i aleshores ens sembla que també era interessant convidar a una experiència representativa molt estimada al nostre país, i també ara hi ha altres comunitats autònomes, fent una petita mostra. Per tant, l'acte acabaria una mica també fent aquest homenatge a una experiència pedagògica. Bé, per tant, el debat presentarem, la idea és que cada una de les persones parlarà 6 minuts, aquesta és l'única norma, és com els debats televisius, jo no interrompré, ningú interrompirà, tampoc, ningú farà cap pregunta, llegir molt educada, no hi haurà cap problema, però, això sí, l'únic és el temps, seran 6 minuts màxim. Els que hem dit que lliurement podran parlar del que vulguin. Aquests reptes poden ser 2, 3, 4, els poden relacionar més o menys, això és lliure. Després hi ha una mica ja anirem parlant. Bé, en primer lloc, fer la presentació per ordre d'intervencions, ho farà la Pilar Gargallo. Ella és mestra d'infantil i primària de Vilanova i la Geltrú, ha participat al seu moviment de mestres de la comarca del Garraf i actualment és la presidenta de la Federació de Moviments d'Educació Pedagògica. I penso que cal dir que fa molt poc la Federació li ha concedit la Creu de Sant Jordi. Penso que mereix un fort aplaudiment. Bé, en segon lloc, Carme Ortull és mestra també d'infantil i primària, ha sigut mestra rural de la comarca del Penedès durant molts anys, ha ocupat alguns càrrecs a l'administració, el darrer com a directora general d'infantil i primària del Departament d'Ensenyament, crec que ho dic bé perquè sempre ho confoc, si és educació i ensenyament perquè va canviar, que era ensenyament en aquests moments, i ara és educació. L'he encertat aquest cop bé. I aleshores ella està jubilada des de fa un any està jubilada, va participar en el moviment de mestres de la comarca i actualment com a voluntariat col·labora amb la Fundació Artur Martorell i el professor Censat. Per tant, seran dues visions una mica també des de l'escola i un moviment social i també des de l'escola i una mica aquest anar i venir de l'administració. En tercer lloc intervindrà Lourdes Martí. La Lourdes és periodista, va ser directora a Quadernos de Pedagogía, actualment és professora interina secundària a l'Institut Ribot i Serra de Sabadell. Ella una mica el que farà, perquè sap que també una visió diferent, és com veu des del periodisme el diari. És a dir, un diari de l'educació, quins temes i com els hauria de tractar. Aquest seria l'eix de la seva intervenció. I en darrer lloc, Violeta Escon, ella ha estat una llarga trajectòria com a activista social, a les comissions contra les retallades, l'Assemblea Groga de Gràcia, la xarxa d'escoles insubmises, etc. I, fa un temps, és presidenta de la FAPAC. I, per tant, també farà una visió macronòmica des del seu punt de vista, des del moviment social, com veu aquest repte de l'educació. Per tant, sense més preàmbul de presentació, ja passem la paraula en aquests 6 minuts a la Pilar. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, i suposo que ens reiterarem una darrere l'altra, felicitar aquests 5 anys del Diari d'Educació
És un diari molt necessari que hem anat seguint en el seu dia a dia i que era necessari i segueix sent-ho avui en dia. Per tant, la més sincera enhorabona en aquest sentit, que continueu amb tota la força i tota l'energia que necessiteu i que us necessitem. Pel que fa a les prioritats de l'educació avui, des de la nostra perspectiva, crec que em centraré només en una, que això no vol dir que no ens n'oblidem de les altres, però suposo que ens anirem sumant, que és per nosaltres importantíssima i imprescindible, que és la compensació de les desigualtats educatives. I torno endarrere, faig un incís amb el que havia dit, perquè això no vol dir que no sigui també una prioritat de l'educació avui la inversió del 6% del PIB, altres a nivell d'aula com el treball transversal de valors, el treball en emocions i reformar o transformar moltes coses de la secundària. Però torno en el que em centraré, que serà la compensació de les desigualtats educatives. Quan parlem d'això, a què ens referim? Ens referim a que cadascú de nosaltres, cadascú dels infants i joves que entren al sistema educatiu i totes les persones que estan a la societat porten una motxilla. No sé si recordareu un vídeo que es va fer viral farà 2 o 3 mesos d'uns joves, no sé si universitaris o d'institut americà, que es posaven en una línia de sortida i tenien una meta en la que aconseguirien una cosa quan arribessin allà, no sé si una nota o un premi. Llavors, abans de sortir, els deien: tots aquells que no hagueu hagut de treballar mai per pagar-vos els estudis, feu un pas endavant. Tots aquells que tingueu el pare i la mare a casa i no s'hagin separat, un pas endavant. Tots aquells que la renta per càpita sigui tal, un pas endavant. Per tant, al moment del tret de sortida, molts ja estaven gairebé a la meta. Aquesta motxilla és en la que ens hem de centrar, per compensar aquestes desigualtats. I per compensar les desigualtats, per tant, hem de generar com a sistema oportunitats en clau d'equitat, que siguin realment per tothom. I per tant, hem de vetllar pel desenvolupament integral de les persones des d'una visió més holística, més humanística, perquè sigui de justícia social, per tant, l'educació, tan important en els nostres dies. La sostenibilitat d'aquest sistema ha de partir del desenvolupament de 2 competències: l'aprendre a aprendre i l'aprendre a conviure i a viure en societat, amb els altres. Per tant, la prioritat ha de percebre aquesta vessant holística global d'infants i joves. La construcció d'itineraris vitals, la construcció d'un mateix, el desenvolupament en societat ha de partir d'acompanyar aquestes prioritats i aquesta motxilla que tots i totes construïm. Hi ha altres companys sociòlegs, la Marina Subirats mateix ens comentava que era la construcció d'un cistell, però la construcció d'aquest cistell que anirem omplint al llarg dels anys no és el mateix si partim de tenir molt vímet o no tenir-ne gens, o de partir de corda, o de partir d'un altre material en el qual no se sostendrà tot aquest sistema educatiu que no serà compensatori. Per tant, aquesta concepció ja penja del currículum oficial, que és el de fer persones. Aprofitem aquesta línia, dotem-lo de predret i dotem de màxim d'oportunitats per compensar aquestes desigualtats. Gràcies, Carme. Pel que fa a les desigualtats, que us esmentava inicialment, tinc 2 punts més i acabo. Com a punt clau, posaria especial èmfasi, i et passo la patata calenta d'aquí no res, amb el tema de l'escola i la societat inclusives. És veritat que cal un pla per desenvolupar-ho, tenim un decret que es va aprovar sobre l'escola inclusiva, però també necessitem una societat inclusiva, que allà a la comarca sovint la reclamem també, al Garraf, perquè és veritat que podem tenir una escola inclusiva, la podem anar fent, necessitem formació pels professionals de l'educació per poder-la fer bé, necessitem un pla estratègic, a tants anys farem tantes coses per poder-ho desenvolupar, evidentment també necessitem diners per poder-ho fer, però ja és un pas, i és un pas que hem de poder vetllar etapa rere etapa de la vida de les persones. Per què? Perquè si l'escola només és l'escola inclusiva, ens trobem que després no tenim instituts de referència on portar aquests infants i joves que tenien necessitats educatives especials. O ens trobem una societat que no atén
aquestes persones. Per tant, per això posem l'èmfasi en això, en què el desenvolupament integral en aquest sentit de les desigualtats educatives es centri en una escola i una societat inclusiva. I en segon lloc, també s'ha de posar el fil a l'agulla en tot allò que educa. I per tant garantir l'accés i l'equitat a allò que educa més enllà del que és reglat, més enllà del que és obligatori. Sabem que l'escola iguala, que l'escola dota oportunitats i per tant nosaltres us parlarem que aquí penja una aliança que tenim el Carles Barba, tenim el Jordi, que hem desenvolupat al llarg de, diríem, més de 5 anys, que és l'Aliança d'Educació 360, Educació a Temps Complet. Seria una manera també de garantir, de remunicipalitzar i dotar de corresponsabilitat a l'educació per tal que es pugui dotar del que necessita cada territori des del territori també. En definitiva, també partim de la signatura d'un gran pacte contra la segregació escolar que voldríem i ampliaríem a educativa, no només des de l'escola, i que creiem que si es pal·lien les desigualtats, que aconseguirem augmentar l'equitat, augmentar l'èxit educatiu i dotar de les mateixes oportunitats i d'equitat al sistema educatiu que per tant en garantirà la qualitat i l'èxit. I per acabar, hauríem de trencar també les estadístiques, si més no preocupants, de l'abandonament escolar prematur i de les desigualtats i la segregació, perquè, com bé diu el proverbi, per educar l'infant és necessària tota la tribu. Gràcies. Carme. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Primer de tot, felicitar el diari, donar les gràcies també per poder pertànyer al Consell Assessor del diari, estic molt contenta, i també per poder compartir aquesta taula amb tots vosaltres, però especialment amb les persones que som aquí, perquè també em feia molta il·lusió. Per tant, això que vagi per endavant i moltes felicitats i l'enhorabona. La Pilar ha parlat més d'un tema, jo parlaré de 6. El Jaume Cela l'altre dia em deia faràs com reflexions tuit. Dic, doncs sí, una per minut, aproximadament. A veure si me n'en surto i si no, mig m'ho he escrit perquè així d'alguna manera no em perdi i no faci més temps i el Jaume no m'hagi de renyar. El micro més separat, potser? Oi, sí, millor? Sí? Ho sentiu bé? Sí? Perfecte. Això no compta, Jaume? Molt bé. Doncs la primera d'aquestes reflexions o la primera d'aquestes idees era d'alguna manera fa referència al moment actual en què vivim. La informació està permanentment avui en totes les butxaques i a disposició de totes les persones. Tots convivim amb la tecnologia i els mitjans i hem començat a aprendre a viure amb aquesta manera de fer les coses amb la immediatesa. I aquest nou viure, d'alguna manera, que ens arrossega cap a moments molt ràpids, per mi, una de les coses que ens passa és que no ens deixa entrar en tot el que és el treball de la convivència, el treball del tracte personal i les relacions socials. I hem passat que en algunes ocasions a un segon pla, a un terme que és menys prioritari. I això en educació dels infants i joves crec que és un punt on cal reflexionar. Ens cal dialogar i escriure més sobre com des de l'educació potenciem les característiques més humanes de les persones. En el segon punt em sorgeix quan llegint reflexions que ens fan aportacions de savis i de persones que treballen en aquest sentit d'investigar, se'ns recorda que un infant que neix avui tindrà 30 anys a l'any 2050, a més, si no passa res, a l'any 2100 continuarà vivint i per tant serà una persona que viurà i treballarà en el segle XXII. I a més, si afegim altres aportacions que ens fan altres estudis que ens diuen que un infant que enguany ha començat l'educació infantil, 0 anys, segurament viurà entre 125 i 130 anys, doncs tot això és motiu per mi de preguntes i de qüestions que em fan preguntar en quins aspectes ens cal apropar als infants i joves des de l'aprenentatge i l'educació per oferir-los les millors oportunitats en les seves vides. Ja no ens val, quan ens preguntem això, només pensar
en algunes transformacions d'escoles, de centres, d'institut, sinó que ens cal inventar i crear nous models que obrin mirades des de diferents zooms, des de zooms curts i focalitzats i d'altres més amples i més llargs. Per tant, com vaig llegir una vegada que escrivia en Jaume Carbonell, hem de continuar sent cada dia més inventors d'educacions que ens ajudin a aproximar-nos als nous temps i a les noves necessitats. El tercer aspecte que m'agradaria de poder parlar i que el diari d'alguna manera també se'n pogués fer ressò és el d'enxarxar confiances i compromisos en projectes educatius dels centres que promoguin sobretot cultures educatives amb la comunitat. Centres educatius, famílies, ens locals, entitats, administracions, hem de crear complicitat i pactes on l'infant sigui el centre no només de l'aprenentatge, sinó d'aquestes finalitats educatives. Hem d'ajudar a crear lideratges per tal que entre tots facin dialogar tots els agents implicats en l'educació. El quart dels punts és, per mi, un punt molt important i és poder parlar, poder escriure també més sobre la tasca i la importància de la feina, moltes vegades invisible i silent, que fan els mestres, el professorat, els docents, els professionals de l'educació, que realment són les ànimes que fan avançar pas a pas l'educació. Per tant, a la meva mirada són el nucli, mirada i eix que ens acompanyen cada dia cap a aquesta nova educació. Són els líders de l'aprenentatge que es tiren de metodologies i competencials i pràctiques de referència, evidències testades i avaluades. En aquest sentit, per tant, per mi hem de saber i hem de poder escriure més sobre els docents, sobre les seves necessitats, les seves situacions i condicions laborals, sobre projectes i experiències que funcionen a les aules i també sobre el seu prestigi. En aquest sentit, per tant, donar-los veu des de les reflexions més teòriques fins a les més pràctiques. El cinquè punt, que penso que també hem de donar-hi més visibilitat, és a algunes tipologies d'escola. I només en diré una, i el Víctor sap bé, que sempre li dic, que penso que des del diari hauríem de parlar més de l'escola rural. L'escola rural, les escoles públiques, petites, de poble, que han estat i són mirall de metodologies i organitzacions que porten moltes vegades un valor afegit a l'aprendre a aprendre. Centres que en molts casos esdevenen exemples d'altres centres i d'altres escoles més grans, tant des de l'emoció d'aprendre com moltes vegades des de la passió d'ensenyar. I també perquè els seus projectes de referència, pel seu tarannà i manera de ser i de fer, tant en els centres rurals com en les escoles d'àmbit rural que es pertanyen a una SER, formen peces claus d'aquesta renovació educativa que necessita avui l'educació. I el sisè punt, i ja vaig acabant, i no per això, perquè sigui el sisè menys important, per mi un dels més cabdals de tots, i els que em coneixeu ho sabeu, és que ens cal avançar molt i ràpid des dels principis en què s'inspira el decret 150 de 2017 del sistema educatiu inclusiu. Només un sistema educatiu inclusiu pot anar transformant el model educatiu actual cap a un model d'educació d'igualtat, d'oportunitats, d'equitat i de qualitat, on cada criatura disposi de l'atenció educativa més afinada per desenvolupar de ple dret les seves necessitats i capacitats. Ens cal escriure molt i compartir reflexions sobre polítiques, cultures i pràctiques educatives inclusives de consens a la comunitat. El Diari de l'Educació ha escrit molt sobre escola inclusiva. Jo ara penso que hem de fer un pas endavant i ja entrar plenament en la mirada del sistema educatiu inclusiu. Per avançar, doncs, en aquests 6 punts que he dit, i ja estic, i en molts d'altres que tinc guardats aquí a la llibreta, com podria ser l'educació infantil, importantíssim, la formació inicial i permanent dels mestres, l'educació postobligatòria, l'FP, també important, i els itineraris formatius de l'alumnat, entre d'altres.
Per mi, el diari de l'educació n'és un mitjà imprescindible per donar veu a tots aquests temes tan importants i interessants. També per mi dir que és un diari descobridor de reflexions educatives de qualitat. I per això us vull felicitar i encoratjar-vos que els equips que ho heu iniciat i tots els que hi sou, d'alguna manera, ho continueu fent possible. Desitjar-vos, doncs, la seva continuïtat per molts anys més i que tots siguin bons. Gràcies. Hola. Bé, en primer lloc, enhorabona, perquè això de 5 anys i amb la qualitat que ens ofereix el diari, doncs és un èxit. I gràcies per convidar-nos. I jo, bé, primer us volia explicar que... Jo durant 25 anys vaig treballar en el món de la publicació pedagògica. I llavors un dia vaig pensar, hosti, i ara et passaràs tota la vida explicant el que fan els altres? Doncs aquí som, no? I vaig fer el màster de formació de professorat, que jo no el tenia, i ja, ho diré en castellà, la primera en la frente. Perquè jo vaig arribar allà i mira que coneixia profes, no? I mira que havíem parlat, i mira que... I jo, i com jo tothom, vull dir, no vaig entrar per la mateixa porta que entrava quan hi anava en nom de Quadernos o en nom de Graó, A mi em van fer entrar per una altra porta. No tenia el mateix respecte, jo era un estudiant, no? Jo crec que nosaltres, els estudiants d'aquell màster, devíem ser les persones més importants, no? Perquè devíem ser les persones més importants del meu institut. No som nosaltres, els professors, no? Són els alumnes, O sigui, allà estem tots treballant per ells. Doncs jo pensava que en el màster havia de passar el mateix. Doncs us asseguro que ens vam sentir molt maltractats. Llavors, això ja era una cosa, jo vaig pensar, passa alguna cosa. I després vaig arribar a l'institut. Aquesta va ser la següent. Déu meu, pensava que em moria. O sigui, directament pensava que em moria. Jo dic a tothom, només he fet una cosa més difícil a la meva vida. I no és laboral, és decidir-me ser mare. Res més difícil que passar a donar classes. O sigui, hi va haver un trimestre que pensava que em moria. I llavors vaig agafar tots els Quadernos, tot el Graó, vaig dir que això ho has de trobar, perquè això, n'hem parlat d'això i ho has de trobar. I mireu, sí que ho trobava, però no parlaven del que m'estava passant a mi, d'aquella angoixa que jo tenia, d'aquella por, d'aquella sensació no de he triat malament, sinó de pensar, això era només per valents, jo no me'n sortiré, o jo no serveixo, o... Jo estava convençuda que m'havia equivocat, no? Fins que vaig començar a parlar amb els meus companys de màster i tothom estava cagat a les calces, com jo. No? Per tant, això és una cosa que passava a tothom, no? O uns quants, o potser els menys espaviladets ens devia passar, no? I després, quan em vaig anar refent d'això i vaig anar traient el cap, no? Que em va costar uns mesos, quan vaig començar a treure el cap, llavors vaig començar a descobrir llacunes que jo n'he parlat amb el Jaume, d'això. I el Jaume diu, sí que ho parlàvem, no? I discutim i així. I jo dic, sí que parlàvem d'educació inclusiva, de compensació de les desigualtats, sí que parlàvem de tot això. Però jo trobo coses a l'institut que, em sap greu dir-ho, però no ho he llegit a les publicacions, o sigui que jo mateixa he ajudat a fer. I he portat alguns exemples. Per exemple, he canviat els noms, perquè no voldria que es pogués malinterpretar, de manera que els noms que jo diré me'ls he inventat. Una de les llacunes, vaig molt malament, ja m'avisaràs, no? Puc parar en qualsevol moment. Queden 4 minuts. Una de les llacunes va ser que una de les profes que m'està ajudant més a l'institut, que les coses que m'expliquen van millor, que em prenc el cafè més a gust amb elles, un dia
fent una guàrdia, que es veu que estava així com una mica mosca ella, és una profe molt estimada. Els nanos passen per allà, com li he dit? Llúcia, m'he inventat que es deia Llúcia. Llúcia, hola! Se li tiren els braços. A més, els companys diuen això, una història de la Llúcia, perquè és professora de socials, contínuament els hi munta coses. Doncs la Llúcia un dia diu, jo parlo en castellà, la Llúcia. Us he de dir que el de la immersió educativa no ho estem fent molt bé, lingüística. De la immersió lingüística, perdó. Doncs la Llúcia diu, yo a los pedagogos los metía en clase conmigo y al que salía vivo lo remataba yo. Clar, jo, que no havia explicat que havia treballat a Quadernos de Pedagogia i a Graó, doncs us ho diré, jo vaig callar, no? I encara no trobo la manera de dir-li. I què vol dir això? Doncs vol dir que hi ha un divorci entre aquesta comunitat educativa que formem nosaltres, que formem els que estem aquí, que formem els que llegim, que hi ha un cert divorci amb professors, i aquesta ha estat la meva sorpresa, amb professors que estan treballant molt bé i que mai haguéssim anat a buscar. Jo a la Llúcia estic segura que mai la convidarem ni a Graó, ni a Quadernos, ni probablement al Diari de l'Educació. No? Ja la pots convidar. Sí que la podem, ja n'hem parlat amb el Jaume, que sí que l'hauríem de convidar. Però, i això, diguem, la meva llacuna va ser entendre que eren professors que no hauria anat a buscar mai per fer un reportatge, però que eren professors molt bons, que m'havien d'ensenyar moltes coses i que m'estaven ensenyant moltes coses, i moltes coses molt útils, no? Una altra professora, l'Anna. L'Anna li falta un mes i mig un any i mig per jubilar-se, i és una professora que nosaltres en dèiem de la vieja escuela. Ella va amb el llibre de text, entra allà, plantifica el llibre de text, fa castellà ella, i escolteu, aquells nanos l'adoren. Jo vaig amb el llibre de text, jo l'he deixat el llibre de text, però jo no m'apanyo gens bé, jo tinc la sensació que no ho sé fer. Jo vull el llibre de text? No. Mireu, a mi no em funciona. Ara, a mi aquesta dona, amb aquesta autoritat tan ben entesa que té amb els alumnes, a mi m'ha d'explicar moltes coses. Jo necessito aprendre coses d'ella, perquè ella ha sabut construir una cosa, és veritat, ella ho ha construït amb el llibre de text, i jo no m'apanyo amb el llibre de text, i ara mateix no sé on el tinc, la veritat. Però ella també té coses a dir-nos. És com la de el que sale vivo, el pedagogo que sale vivo lo remato yo. Són docents als quals no anem a buscar mai, i almenys a mi tenen moltes coses a explicar-me i necessito aprendre moltes coses d'ells. I eren, perdoneu, no voldria ser, però teníem una mica la imatge de hi havia uns profes bons i uns profes bons als quals anàvem a fer reportatges i centres, no? I després uns altres que, i jo el que estic descobrint, que ja ho sé, la gent de peu d'aula direu, pues ala, guapa, que has necessitat anys per descobrir això, però jo el que estic descobrint és que en tots aquests altres que no entraven en els nostres paràmetres, que són tots aquests del Montaigne que diem, no, és que els professors no llegeixen. És veritat, no llegeixen, no? O molts no llegeixen, és veritat. Bé, però és que estan fent de professors, estan amb els nostres nanos i alguns ho fan molt bé. Per tant, més llacunes. L'última. Molt. Jo havia llegit, hem de partir del propi alumne, del que sap l'alumne. El Marcos és un alumne de tercer d'ESO que pot fer dues coses a classe, o liar-la o dormir. Si la lia, el fem fora de la classe, perquè si no els altres no poden treballar. I si no la lia és perquè està dormint. A mi em dorm força.
I llavors sóc l'enveja dels professors. Clar, tu com que tens classe a les 8 del matí i el tens sempre dormit, no? Llavors, un dia, el Marcos es va despertar, perquè vam començar a fer una revista, no? I ell va decidir que s'apuntava a la secció de passatemps i que faria un dibuix amb números i tal, i es va despertar. I ja està, és tot el que ha fet a l'àrea de català, amb el que portem de curs. Era això, o sigui, diguem, era això? És suficient haver aconseguit que es despertés sense liar-la, vull dir? Doncs d'això també n'hem de parlar. I després, què fem amb aquests nanos? N'hi ha uns quants, al meu institut, i és un institut on prego a les llistes per seguir-hi l'any que ve, sabeu? I vull seguir, m'ho passo molt bé i estic molt contenta. I cada dia a la sala de guàrdia hi ha algun alumne que no hem sabut atendre i que sempre són els mateixos. Bé, doncs jo en el diari, ja acabo, en el diari el que li demanaria, el que li demano és que faci periodisme de carrer i que baixi als instituts, a les escoles, fer periodisme de carrer per un diari d'educació vol dir entrar als instituts i que busqui a tota aquesta gent. A tota aquesta i a tots els que ja busquem fins ara, perquè són persones que tenen molt, que estic convençuda que tenen molt a aportar i amb els que ens hem de posar a parlar. Perquè si no, el divorci cada dia serà més gran. Uns quants farem periodisme educatiu i uns altres quants faran d'educadors. I després en serem uns quants que estarem fent les dues coses. I abans us referíeu a l'encàrrec periodístic, no? I jo crec que això és el que ens van demanar, això és el que ens demana la societat. No pas que expliquem el que el poder vol que expliquem, sinó que baixem al carrer i expliquem què és el que passa en el carrer. Ens agradi o no ens agradi. Doncs, bueno, jo acabo, no? A veure, el primer de tot, evidentment, doncs, l'enhorabona al diari per aquests 5 anys, no? Nosaltres pensem, no? Des de la comunitat educativa, la part sector pares, no? I mares, no? Pensem doncs, que hem d'agrair la tasca del diari perquè d'alguna manera també fa aquesta introducció, no? L'article d'aquest mes, no? El que ha tingut més lectura, doncs, el dels 300 minuts de debat electoral de que només s'han parlat 9 d'educació, no? Probablement doncs, aquí estaria la clau de volta, no? De per què és necessari doncs, altres mitjans que siguin capaços de parlar d'educació, un tema que a les famílies, quan tenim els nostres fills en edat escolar, a tothom ens interessa molt. Bueno, dit això, doncs, clar, a nosaltres ens agradaria trobar més sovint el diari, que no hi hagi, no? Sinó d'alguna manera, doncs, o com pensem que s'hauria quina és la línia, no? Que nosaltres veiem, no? Doncs és aquesta valoració de la política educativa, no? És a dir, a nosaltres ens agradaria que es parlés de polítiques educatives, però que es parlés també des d'un anàlisi crític, no? És a dir, evidentment, passen coses cada dia, no? I el diari, doncs, evidentment, les porta, no? Això està molt bé, no? Però moltes vegades també hem de començar a pensar una mica fora del marc, no? Perquè si no pensem una mica fora del marc, al final acabarem fent sempre el mateix i d'alguna manera doncs, els resultats seran els mateixos perquè hem pensat sempre dintre d'aquest marc, no? Llavors aquí nosaltres, no? Doncs, des de la part, no? Més de moviments socials, no? D'aquesta part que al final doncs, no està representada o només es representa a si mateixa, no? Doncs ens agradaria trobar això, no? Trobar aquest anàlisi crític, aquestes polítiques, o sigui, aquest anàlisi de polítiques públiques, no? Des de diferents vessants, no? I amb un sentit, no? de ser capaços de donar la volta a les coses, no? De fer aquest pensament, no? Perquè quins són per nosaltres els temes, no? que veiem, no? No sé si jo no dic per patir o no patir, no? Que veiem que hi ha en l'educació, no? Des d'aquest punt de vista, no? Doncs, bueno, sempre ho diem, no? Però per nosaltres està clar, no? Que hi ha una entrada molt forta en els últims anys doncs, de totes les polítiques neoliberals dintre de l'educació pública, no? I això, doncs,
a veure, el nostre cos normatiu així ho diu, vull dir, tampoc aquí hem d'entrar a discutir una cosa a l'altra, és a dir, quan nosaltres llegim les lleis que ara en aquests moments en parlem d'educació, doncs tenen aquest tall, perquè és un tall que té tot arreu tots els països, etc. I nosaltres no hem quedat al marge. Sí que és veritat que per nosaltres és una novetat perquè estava bastant protegit, ara no ho és. I quin instrument, perquè ara cada vegada que hi ha un tema diré l'instrument que nosaltres veiem que ha servit, doncs la desinversió estructural que hi ha a l'escola pública. Nosaltres parlem d'escola pública. I encara que el senyor Rius va fer l'esment que el diari va néixer amb les retallades i que potser ara estem en risc, nosaltres considerem que encara no hem assolit el nivell d'inversió en educació pública que teníem l'any 2010, tenim més alumnes al sistema i no hem assolit això. Més alumnes i major complexitat, perquè la societat cada cop és més complexa, cada cop és més diversa i vol dir que a les aules hi ha molta diversitat. Llavors entro en el punt número 2, que seria quin és aquest problema estructural, i ha sortit d'alguna manera, jo també vull parlar-ho i dir-ho clarament, per nosaltres les segregacions, però quan parlem de segregacions parlem de totes les segregacions. Parlem de la segregació per capacitats, del famós decret d'inclusiva. Mireu, a nosaltres ens pot agradar més o menys o regular que el govern de la Generalitat hagi fet un decret i aquest decret ens agradi més o menys regular, m'és igual, però per sobre d'això hi ha tota una sèrie de tractats internacionals en els quals els països com Espanya, evidentment en aquest cas també Catalunya, han signat a partir de diferents convencions en les quals s'ha de reconèixer, o sigui, hem de garantir el dret a l'educació però sota el principi d'igualtat d'oportunitats, d'igualtat. Això, en aquests moments, aquests tractats, o sigui, han estat en diferents moments que l'ONU ha donat tocs d'atenció a Espanya precisament per no complir els temes de l'educació, per no entrar a l'educació inclusiva. És a dir, que si ho estem fent, que encara no ho hem fet, tenim un decret de 2017 que encara no ha entrat, doncs hem de dir que no ho fem també sinó perquè tenim un mandat legal recollit en totes les nostres normes bàsiques que ho hem de fer. I això a nosaltres ens preocupa de molta manera. Ens preocupa primer perquè no podem construir la inclusió des de la segregació, és a dir, amb dues xarxes, en els guetos de les escoles d'educació especial, i les altres no podem construir inclusió mai des de la segregació. Això és el que entenem nosaltres. Però també ens preocupa perquè encara que no s'ha produït aquest canvi de mirada, i abans estàvem comentant, l'exercici 2018, partida pressupostària de formació personal docent, sobre 1 milió d'euros, és a dir, al desembre del 2018 al Departament d'Educació li ha sobrat 1 milió d'euros que es podia haver dedicat a la formació del personal docent. Perdoneu, per fer un canvi de mirada, per fer un canvi de cultura, és bàsic passar per la formació de totes les persones que estan, o sigui, no només dels docents, sinó també jo parlaria de tot el personal educatiu. Hem llençat, que anirà molt bé per al Departament d'Economia, que el posarà a tapar forats de deute i de dèficit, doncs 1 milió d'euros que tenia el Departament d'Educació per no formar els professionals. Sense aquest canvi de mirada difícilment també podrem avançar a la inclusió, perquè al final sempre no ens deixarem de guetitzar l'espai i no ser, evidentment. I quan parlem d'educació inclusiva hem de pensar que estem parlant de justícia social, és a dir, l'educació o és inclusiva o, com diu molta gent, no és. Però no només això, també tenim un altre element de la segregació, el nivell socioeconòmic, per la classe, origen, religió, gènere. Tenim el pacte contra la segregació. Hi ha, a part d'agents educatius, que no hem signat el pacte contra la segregació. I no perquè pensem que tenen poques mesures i hauria de tenir més, sinó perquè els dos instruments i les dues polítiques que faciliten la segregació són per nosaltres aquella falsa entesa de dret o de llibertat d'elecció de centre, que un dret no ho és, evidentment des del moment en què hi ha una família que no pot escollir el centre on vol anar, o sigui que el dret ja no ho és, i l'existència de la doble xarxa pública i concertada. I de totalitat pública. Això són els dos elements nuclears que estan a baix, és a dir, sense això, sense tocar això, podem fer moltes coses, però no estarem anar al centre, a l'epicentre del problema. Per això, una altra vegada, veiem que aquests instruments se'n juguen en contra.
I ja per últim, ja només un minut, no? És un altre tema que ens preocupa, que és la privatització i l'externalització de serveis. No? I això que dic ara, que sembla que no dic res, us posaré un exemple molt clar. No? Ara ja portem molts anys, no? Doncs volem modificar el famós decret de menjadors, de temps a migdia, aquestes coses. I no ens hem posat d'acord i no ens posarem... Però és que el problema no és aquest, el problema és que ara farem un procés participatiu, el que sigui, tot això ja s'ha fet, ja està, però com quan la FAPAC ja va dir, quan es va engegar aquest procés al setembre d'aquest any, doncs el departament des de fa 4 anys el que vol és anar a un procés de contractació pública, que això significa externalització del servei. Llavors, aquest procés de contractació pública, en aquests moments, en la normativa actual que està aprovada, no és necessari, no és obligatori. És a dir, el departament ho fa perquè és el seu model. Hem de dir, és el model en el qual privatitzem i externalitzem una sèrie de serveis, però no perquè la llei de contractes del sector públic ho digui que hi ha de fer. En canvi, tenim una llei, un projecte de llei que està al Parlament, que s'està tramitant al Parlament, del qual està tothom molt callat i ningú diu res, i nosaltres ho hem dit, moltes notes de premsa, que a vegades no són recollides, etc., que és el projecte de llei de serveis, de contracte de serveis a les persones. Mireu, aquest projecte de llei parla que es pot contractar, és a dir, fer contractes de serveis d'educació infantil, serveis educatius diversos, les extraescolars i el temps de migdia. És a dir, tota una sèrie de serveis vinculats, hi ha més, perquè en salut també és escandalós totes les coses que hi ha, els serveis d'educació especial també, perquè ens posem. Tot això són àrees que quan s'aprovi aquest projecte de llei que està en aquests moments tramitats al Parlament, es podran contractar. És a dir, que mica en mica anem reduint l'espai públic, l'espai que nosaltres entenem públic i que ens dona totes les garanties. Però és que d'aquest projecte de llei ningú en parla, i és que s'aprovarà, i la intenció del grup republicà, que és el que porta la ponència d'aquest projecte de llei, és aprovar-lo abans de l'estiu. Només dic això perquè veiem que d'alguna manera nosaltres ens preocupen aquestes coses i ens agradaria ser capaços de trobar aquest pensament en aquestes coses que a vegades no són tan agradables, perquè entenc que aquest anàlisi crític a vegades ens pot situar, però nosaltres sí que ho fem. I moltes gràcies a tots.